Nosaltres pensem que al final els fets ocorreguts tampoc han tingut tanta transcendència realment, que són importants perquè afecten un servei públic, però la transcendència real afortunadament ha sigut menor. Per un costat no hi ha hagut les conseqüències, han sigut la interrupció del dia en la recollida del fet i poca cosa més. Havien pogut passar moltes coses, aquest dia o en els anteriors, i no és la primera volta que ho hem denunciat en aquest Ajuntament. Si en el tema de l'aigua potable, que és un tema que per a mi té moltíssima més importància i gravetat el que va passar que en este, foren capaços de reunir-nos en una junta de portaveus i tractar el tema en comissió informativa, jo pense que este tema perfectament podria tractar-se en una junta de portaveus, en 2, en 3, en 33, o en comissions informatives. Des que se va fer la primera junta de portaveus, ningú ha demanat més reunions posteriorment. Igual és que els temes eren importants o no ho eren tant com pensàvem. I creiem que, d'acord amb el que és el textual de la moció, allò que se demana no és ni més ni menys que el que en una junta normal d'interior es pot fer, que és demanar quant d'informació se considera per a esclarir els fets i, en el cas que hi hagi que demanar responsabilitats, demanar també responsabilitats. Fins ahí ho compartim. Però a mi me va xocar moltíssim que no se vulgui explicar en comissió d'interior quin era el motiu per demanar una comissió. I això me fa que mal pensar. Quan algú vol justificar o vol argumentar una proposta, el que té que fer és aprofitar totes les oportunitats. I jo, en aquest cas, m'estranya moltíssim que algú vulgui deixar passar l'oportunitat d'ahir per arribar al dia d'avui a muntar. El per què ho sabrà qui ho va fer, però a mi me va xocar moltíssim i crec que tocava haver parlat ahir i aprofitar. Dit això, també tinc que dir que no serà el bloc qui voti en contra d'aquesta comissió. Fem una comissió, fem-ne 2, fem-ne 3, 33, però demaneu-les.